Mira, la mediació és una eina importantíssima perquè desestressa, per dir-ho d'alguna manera, a les parts. És a dir, nosaltres dins de la política de consum ens trobem un consumidor o una consumidora que està enfadat per alguna cosa. La mediació resol que aquesta situació arribi a bon port per una part o per una altra, sense haver d'anar, evidentment, a la via judicial perquè sigui atès. És una bona via de resolució de conflictes en l'àmbit del consum. I ja que en l'àmbit de consum tenim aquest instrument, el tema és potenciar la mediació per aquesta resolució i no cal anar a la via judicial amb tot el que et suposa. Si en la mediació no assolim l'acord, llavors sempre ens queda l'arbitratge com una via alternativa també de resolució del conflicte extrajudicial. Ara bé, així com la mediació va implícita en el procediment, en el cas de l'arbitratge, aquí sí que necessitem que el consumidor o consumidora ho sol·liciti, però que a més l'empresa estigui adherida al sistema d'arbitral de Catalunya.